todo esto... Pepe Baquer viu a la Marina des de fa 37 anys, però darrerament es planteja deixar el barri. S'hi passa una mitja hora de mitjana buscant aparcament i moltes vegades no ho aconsegueix i ha d'anar a estacionar els pàrquings dels voltants de la ciutat a uns 20 minuts caminant. A més, relata, mentre busca aparcament, ha d'anar esquivant vianants, que són una multitud i que en molts casos van pel mig del carrer, també perquè en alguns punts les voreres són extremadament estretes. Se hace complicado o imposible aparcar y se hace muy difícil estar dando vueltas alrededor de esto con saturación y con problemas. O sea, para nosotros son dificultades, toda la vida es incómoda. Yo me pienso ir al campo y tener allí mi coche y mi vida. L'anterior equip de govern a l'Ajuntament va posar en marxa un sistema de control d'accés durant l'estiu que registrava i restringia l'entrada als no residents al barri durant certes hores del dia, però la mesura no va acabar de funcionar segons els veïns perquè no impedia físicament el pas. De fet, el nou equip de govern va llevar aquesta restricció al juliol i els veïns consideren que la situació finalment no ha canviat gaire. I nos deberíamos plantear si queremos un barrio residencial o un barrio turístico. Y tomemos todas las medidas en función de lo que queremos que sea, que para mí es un barrio precioso, histórico y debería ser residencial, donde la gente vive, que es lo que da alma a un barrio. Segons les dades registrades pel control d'accés, enguany hi han accedit uns 412 vehicles diàriament a l'estiu.